La barreja dels diferents ingredients de la pastera marca l'inici de l'elaboració del brioche, que en forma de corona és el suport bàsic del tortell de Reis. Sucre, sal, llevat, ous, mantega, farina i aromatitzants com la vainilla, llimona i anís componen aquesta massa que, passat el temps de fermentació, ja és a punt per ser manipulada. El farciment és un altre aspecte d'aquestes postres. Tradicionalment el tortell de Reis es farceix de massapà, però els pastissers també en fan d'altres seguint el gust del consumidor. Se'n fan de nata, crema, trufa i cabell d'àngel. El fet que la venda del tortell de Reis no estigui encara gaire estesa a les grans superfícies comercials fa que sigui un pastís que cada vegada es vengui més a les pastisseries. Tan típic com el tortell ho són la fava i les figuretes dels Reis que s'amaguen a l'interior, a més de la corona. Diu la tradició que qui ensopega amb el rei és coronat i qui es troba la fava paga el tortell. Això fa que de vegades algun espavilat dissimuli la seva mala sort. Sí, sí, no li agrada pagar, se la paguen i diuen que venen que no n'hi havia fava. El que passa ja és que l'han guardat per no pagar. És una petita broma. Atenció, doncs, als que es mengin el tortell que recull les imatges i no vulguin pagar-lo. Aquí veieu ben clar en quin punt han amagat la fava.